venien, ja he dit, en vaixell, com les mercaderies, les músiques amb els mariners, amb els excombatents, amb les companyies de sarsuela, i moltes d'aquestes cançons que estaven de moda doncs venien cap aquí. I esclar, es cantaven totes segur que no les podien cantar com allà, però se'n conserven les lletres i una mica les tonades. Segurament hi ha coses que no es cantaven així, però és el que s'ha conservat. A mí no me gusta el coco, ni tampoco el canistel, ni la naranja café, ni la de lima tampoco. El mango yo no lo toco si no está en buena sazón, ni el sabroso maná.